Aquest cop anirem al Pic Long pujant per l'aresta de l'Estiber Mal. Hem sortit de la presa de Cap de Long, hem anat a buscar el Coll Torrat, hem baixat a la Coma i llavors hem anat a buscar la carena que puja en direcció a la Pala Cabrenús i a l'Estiber Mal. De baixada del Pic Long també hem anat fins a l'Agulla Badet i llavors cap avall. Hem sortit ben d'hora del Cap de Long, doncs sabem que avui el dia serà llarg. Hem hagut de travessar tot el llarg estany de Cap de Long i ara tornem a estar a la mateixa alçada que al començament. És la primera sifonada. Hem hagut de perdre gairebé 200 metres i ara tornem a pujar, ara en direcció al Coll Torrat. Allà al fons podem veure tot el grup de pics del Neuville i els Tres Consellers. Un cop al coll, a 2.604 metres, davallarem cap a la Coma. Des del coll ja podem començar a veure clarament la silueta del Pic Long. Efectivament, tornarem a perdre 200 metres i anirem a buscar la carena que puja en direcció a la Pala Cabrenús. Des del coll també haguéssim pogut iniciar un flanqueig en direcció al llac Torrat, però hem vist que hauríem d'haver travessat unes congestes de neu i no ens ha fet gaire gràcia. Aquí tenim el Coll Torrat i tota la carena que puja en direcció al Pic Long. I aquí tenim el llac Torrat, encara ben glaçat. I el Pic Long i l'aresta per la que pujarem. En lloc d'anar a buscar el Coll de l'Estiber, anirem a buscar la carena que puja en direcció a la Pala Cabrenús i així anirem seguint tots els pics. Després de fer un cim de poc més de 2.900 metres, trobem una bretxa, la superem per la dreta i seguim pujant a buscar el següent cim. És un cim de 2.950. El primer 3.000 del dia, la Pala Cabrenús. Efectivament, hem fet les 3 puntes de la Pala Cabrenús i seguim cap dalt. Des d'aquí ja podem tenir una vista molt important. Aquí tenim el Vinyemal, aquí a sota tenim la vall de Gedra i allà apareixen els Gavietos. I tots els cims d'Ordesa, la Bretxa, el Casco. En primer terme els Estazos, allà al fons el Marboré, el Cilindre i l'imponent Mont Perdut. I aquí tenim la Múnia, que visitarem en els propers dies. Aquí tenim la carena que anirem seguint fins al següent pic, el Bugarret, 3.031 metres. I aquí tenim el Badet. I aquí davant nostre l'Estivere i tota la cresta que puja fins al Long, la cresta per la que pujarem. De cap i que se'l pot treure ràpid. Per entremig d'aquesta petita bretxa podem veure les valls que porten cap a Gedra. Ja som al segon 3.000 d'avui, el Bugarret.
Fent un cop d'ull cap a França, podem veure allà al fons la inconfusible silueta del Pic del Midi. Anem seguint tota la carena en direcció a l'Estivere fins a trobar-nos a la bretxa que ens separa del cim. Per baixar a la bretxa, en lloc de desgrimpar per les lloses aquestes, ens farem una instal·lació ja que portem la corda i baixarem repelant. Un a un anirem baixant, portem una corda de 60 metres i ens queda justa fins al final. Malgrat això, se'ns ha quedat enganxada quan hem intentat recuperar la corda i el Josep li tocarà enfilar-se a desenganxar-la. Ja som a la cresta en direcció a l'Estivere. Allà al fons podem veure per on hem baixat a l'últim cim. És una cresta força divertida. Farem a l'últim tram aquesta canaleta i ja serem a dalt del cim, l'Estivere Male. I ara comencem més cresta en direcció al Pic Long. Aquí veiem els 3 cims de més de 3.000 metres que de moment hem fet avui. Anem pujant en direcció al Pic Long. Alternem trams de cresta amb trams de flanquejos per un i altre costat. Aquí podem veure des del llac Torrat fins tota la cresta que hem anat seguint fins ara. Summit of Mont Blanc. Here we are. La caiguda des d'aquí, tant per una banda com per l'altra, seria fatal. It was very much worth it. Avui hauran estat uns 18 quilòmetres i uns 1.500 metres de desnivell. I moltes hores. Doncs l'haver de fer tanta cresta i el petit problema que haurem de trobar per baixar ha fet que se'ns allargués força. Ja veiem que dalt del Pic Long hi ha algú. Hauran pujat per la banda del Pic Bedec. Superarem aquesta última canaleta i ja serem a dalt del cim, al Pic Long. Per la nostra sorpresa, descobrirem que els que hi havien aquí dalt eren uns companys, el Juan en pare i fill i l'Antonio pare i fill. En aquesta foto podem veure clarament per on hem pujat i els cims que hem anat passant.
Fem 4 fotos i tirem cap avall. Aquí podem veure el final de la cresta per la que hem pujat. Ara baixem en direcció cap a l'Agulla Badet. Aquí veiem l'horcada del Pic Long, per on després baixarem. Els Juanan i els Antonios també tiren cap avall. Anem desgrimpant en direcció cap a l'Horqueta i de seguida ja pujarem cap a l'Agulla Badet. Una grimpada en direcció de l'Agulla Badet. Aquí baix veiem la glaciera del País Baixer. I ja tenim el 5è 3000 del dia. La Lourdes ens explica exactament quins són. En lloc de seguir cap al Badet, decidim baixar per l'Horquet, pensant que estalviaríem temps. Al final no és així, doncs també tornem a trobar els companys que van en corda curta i fa que la cosa s'allargui molt. Passem per dues instal·lacions intermitges i anem tirant avall fins a la glacera.